És la imatge del dia, la de l'acord entre Pau Ricomà i Carla Aguilar. Esquerra Republicana i en Comú Podem tanquen el cartipàs i el programa de govern a poques hores de la Constitució del nou Ajuntament de Tarragona. El lloc triat per la foto, per cert, no és casual. Molt bona nit, un ajuntament obert i participatiu, diuen, feminista, sostenible i que treballarà des del primer moment per la cohesió urbana de Tarragona, la lluita contra la pobresa i l'habitatge. Pau Ricomà portarà, a més de l'alcaldia, cultura i festes. Carla Aguilar serà la primera tinenta d'alcalde i s'ocuparà d'una gran àrea de ciutadania. De seguida repassarem tot el cartipàs municipal i la resta de l'actualitat de la jornada. Marcada pels relleus a l'alcaldia a diferents ajuntaments del territori. Vilaseca, Valls, Altafulla i l'Espluga estrenaran demà nou alcalde. Revalidaran l'alcaldia Salou, Torredembarra, Montblanc i Constantí. Alguns per canvis de colors polítics, d'altres amb el relleu dels anteriors líders. De seguida fem la prèvia del que viurem demà, per cert, amb una programació especial de TAC12. Això avui que hem conegut que el Ministeri de Foment preveu posar en funcionament el tram tarragoní del corredor del Mediterrani al mes de novembre d'aquest any. Segons ha pogut saber TAC12, aquest és el compromís del govern espanyol amb els alcaldes del territori. Serà a partir de llavors quan es desmantellaran les vies de la costa. La Generalitat ja tramita els projectes pel tren tram que les substituirà. Polèmica a Tamarit pel projecte d'instal·lació d'un parc aquàtic inflable gegant a la platja. Les entitats ecologistes han demanat els informes a la Generalitat i ara esperen que el nou Ajuntament tarragoní rebutgi el projecte del càmping Tamarit Beach Resort. S'havia d'inaugurar aquest cap de setmana. Aquest diumenge a les 6 de la tarda el Montblanc disputarà per fi l'anada de la fase d'ascens a segona catalana. El rival serà el Jesús Catalònia i no pas el Perelló. Després de la polèmica sorgida les últimes setmanes, el grup ebrenc i que han endarrerit l'eliminatòria durant 15 dies. Aquesta és l'última hora, l'actualitat més destacada d'aquest divendres, d'aquest 14 de juny del 2019. Benvingudes, benvinguts, comencem una nova edició del Notícies 12. Pau Ricomà i Carla Aguilar encaixant la mà i escenificant l'acord que els portarà a governar plegats Tarragona a partir de demà. Necessitaran molta habilitat per mantenir els equilibris amb el suport extern de Junts per Tarragona i la CUP, dues forces radicalment oposades. Aquesta tarda han donat a conèixer les línies de govern i fins i tot el cartipàs que s'aprovarà demà mateix. Amb Pau Ricomà com a alcalde, però també com a regidor de Cultura i de Festes. Aquests seran els regidors de l'equip de govern. Carla Aguilar serà la primera tinenta d'alcalde i la regidora d'una gran àrea de ciutadania que inclou serveis socials, participació, salut pública, benestar animal, feminisme, LGTBI o gent gran, entre d'altres. Un dels pesos pesants, però serà també el republicà Jordi Fortuny. S'encarregarà de l'àrea econòmica i Xavier Puig del desenvolupament urbà de la ciutat. Més regidories. La senadora Laura Castel s'ocuparà de turisme i transparència, mentre que Paula Varas s'estrenarà amb districtes i nova ciutadania. Comerç, fires i mercats, també esports, seran per Mari López, mentre que el secretari general de Podem, Germán Pinedo, agafa patrimoni, cooperació, habitatge i joventut. Infància, en canvi, seguirà amb educació i ocupació amb Manel Castaño, que també serà el regidor de Seguretat. Aquest és el cartipàs que s'aprovarà demà. Avui, els dos líders polítics han volgut mostrar l'entesa amb un acte que han fet a l'antiga Audiència de Tarragona.
Acompanyats de les regidores i regidors que els faran costat en el nou mandat i d'altres militants i companys dels partits, Pau Ricomà i Carla Aguilar han comparegut a les 5 de la tarda a les escales de l'antiga audiència de Tarragona. Ho han fet per anunciar oficialment l'acord que des de dilluns a la nit tothom veia fet, però que fins a última hora no s'ha tancat. No hi ha hagut signatura, però sí somriures i encaixada de mans. Avui, diuen, comença una nova era a Tarragona. La gent vol canvi, ens demana canvi. Jo crec que és un clam, és una esperança, i d'aquesta manera constructiva és com ho estem enfocant. És un pacte a favor de la ciutat que no va contra ningú, al contrari, a favor absolutament de tota la gent de Tarragona. Volíem que Tarragona tingués una nova era, una nova forma de fer política i impulsar aquesta nova forma de fer política. D'acord amb el mandat de l'última assemblea, hem arribat a un acord de govern amb Esquerra Republicana. Les dues formacions han pactat un programa de govern compartit que uneix les sinergies centrades en una nova política que prioritzi, diuen, les coses petites i la proximitat amb la ciutadania. El futur alcalde diu que la prioritat serà aturar la decadència que, segons ell, pateix Tarragona. Hem de fer tota una feina d'aturar una decadència urbana que està manifesta. Vull dir, quan tu veus com estan els equipaments culturals, com està el Camp de Mar, com està el Teatre Tarragona, etc., o com estan els equipaments esportius, com vas als barris, als camps de futbol, o com estan els habitatges, que és la ciutat de Catalunya amb més habitatges, bastant ruïnós. L'acord dibuixa un govern amb més participació ciutadana. L'exemple, la creació del Consell de Districtes, feminista i que aposti per la sostenibilitat, la cohesió urbanística, la lluita contra la pobresa i l'habitatge. L'acord segueix obert. El cartipàs, diuen, és provisional i esperen ampliar-lo. Tot apunta a la CUP. Nosaltres no tenim cap inconvenient en parlar-ho. Avui anunciem aquest acord a dos i a partir d'aquí doncs, tot el que es faci s'anirà decidint. Ricomà ha agraït també a Junts per Tarragona i la CUP el seu suport per fer possible aquest canvi. Bé, per arribar fins a aquest acord, Pau Ricomà ha necessitat les 3 setmanes que separaven les eleccions municipals de la Constitució, de l'Ajuntament, de demà. No ho tenia fàcil, només que una de les peces es desencaixés hauria suposat un nou govern de Josep Fèlix Ballesteros. Ahir la nit es van esvair definitivament tots els dubtes. La votació de l'Assemblea de Junts per Tarragona era el colofó necessari per assegurar l'alcaldia de Pau Ricomà. Didac Nadal ja havia interpretat la voluntat de canvi en els resultats del 26 de maig, malgrat la victòria ajustada de Josep Fèlix Ballesteros, empatat en regidors amb Esquerra. Els exconvergents, però, s'havien de pronunciar. Van escoltar una proposta de govern del PSC, però no s'havien plantejat de cap manera entrar a governar amb ningú. Per això, la decisió de votar només la investidura de Pau Ricomà va ser unànime. L'unanimitat de l'Assemblea del nostre partit decideix no recolzar el senyor Ballesteros, encara que fos mitjançant una abstenció o un vot sobre mi mateix. Si durant mesos i mesos i mesos abogàvem pel canvi, si aquest canvi sempre afirmàvem havia de ser profund, radical i fins i tot demanàvem que fos generacional, és evident que el resultat de les eleccions no dona per aquest canvi que nosaltres proposàvem, però el que sí que donen aquests resultats és per un canvi. El nomenament del candidat d'Esquerra com a alcalde de Tarragona no apartarà Josep Fèlix Ballesteros de la política. El fins ara alcalde es defensa com el guanyador de les eleccions per la voluntat dels ciutadans. Jo em quedaré els 4 anys, evidentment. I tant, com a candidat guanyador, i tant, perquè havia de renunciar. No va renunciar el Xavier Trias i no va renunciar tampoc a molts altres alcaldes. A Ballesteros les coses se li van començar a torcer aquest dilluns. El posicionament clar d'En Comú Podem en assemblea a favor de negociar un acord de govern amb Esquerra allunyava clarament els socialistes de l'alcaldia. Aquests van acusar els comuns d'amagar a la militància que el PSC els havia ofert un acord de govern. Clar, quan ahir fan una reunió a aquesta assemblea comuns i ens n'assabentem de que a la seva militància li estem dient que nosaltres no els hem ofert un pacte de govern, ens quedem molt sorprenents, perquè el que no ens agrada gens és que la nostra discreció sigui utilitzada per mentir a la seva militància. Nosaltres, com a comissió negociadora, el que anàvem a fer és escoltar cadascuna de les opcions. Tu, quan vas a escoltar i tens dues negociacions obertes, no pots demanar coses, perquè, si no, has de respondre. Llavors, només vam fer aquestes reunions de recollir aquesta informació. I a partir d'aquí vam informar. Aquest acord de govern no hi era sobre la taula el dia que vam anar a reunir-nos amb ells. Una decisió dels comuns que part de la militància de Podem volia votar a banda, en Consell Ciutadà propi. La discrepància, però, no ha portat de moment a res més i els comuns han acabat tancant la porta al PSC.
La CUP també donarà suport a Ricomà. Van ser els primers en deixar-ho clar. El que volem és desenvolupar aquell paper que sigui de més utilitat perquè a Tarragona hi hagi un canvi en profunditat. I si això ho hem de fer des del govern, perquè és possible trobar un acord polític que faciliti aquest canvi en profunditat, doncs ho farem des del govern. I si ho hem de fer des de l'oposició per garantir que aquest canvi real, profund i sòlid tingui lloc, ho farem. Mentre que Junts per Tarragona ha deixat clar que no entrarà al govern, els cupaires podrien acabar fent-ho si es donen les circumstàncies oportunes. De Tarragona a Salou, on Pere Granados serà investit alcalde en segona votació aquest dissabte amb només els vots de la seva formació. No tindrà, per tant, majoria absoluta. De moment, iniciarà el govern en minoria a l'espera de tancar un pacte amb Esquerra Republicana. De forma molt similar i en minoria també serà investit Pere Segura a Vilaseca i Dolors Ferrer a Valls. A les 12 del migdia s'iniciarà el ple de Constitució de l'Ajuntament de Salou, un consistori que tornarà a tenir a Pere Granados com a alcalde. Ho farà sense una majoria, només els 7 regidors de Sumem per Salou votaran a favor. Les altres forces del consistori es votaran a si mateixes, inclús Esquerra Republicana, el partit que podria entrar a l'equip de govern i permetria governar amb majoria. De moment, Sumem per Salou i Republicans estan contents de com van les negociacions. Estem parlant, tenim més reunions, hem de fer les coses molt ben fetes i, per tant, continuarem treballant. Les reunions nosaltres les valorem molt positivament, no només pel seu contingut municipalista, sinó pel tarannà també de les persones. Granados, però, no amaga que li hauria agradat un pacte a tres on hi formés part també el PSC. Els socialistes, però, van intentar una alternativa de govern per prendre l'alcaldia a Granados i això ha fet perdre tota la confiança al futur alcalde. Que aquest fet d'haver parlat amb les altres forces li havia fet perdre confiança en nosaltres. Per tant, davant d'aquesta situació, i a més incidint molt clarament en que ells estaven esperant resposta d'Esquerra i estaven esperant a veure què deia Esquerra, doncs òbviament nosaltres davant d'aquesta situació no tenim res més que parlar. Pere Granados és alcalde des del 2009. Aquest serà el quart mandat que enceta al capdavant del consistori saluenc. L'endemà del ple d'investidura, Sumem per Salou i Esquerra reprendran les negociacions per tancar un pacte de govern. A Vilaseca, Pere Segura es convertirà en alcalde com a substitut de Josep Poblet i per donar continuïtat a un projecte obert l'any 1983. Serà la primera vegada, però, que el govern es forma en minoria, tot i el pacte amb els dos regidors socialistes. Vilaseca Segura es queda tan sols un dels 11 necessaris per controlar el mandat. Entenc que Vilaseca el que ens ha dit és que governeu vosaltres, que sou la llista més votada, però inclueu dintre d'aquest projecte aquests diferents matisos. Estan en una perspectiva, per almenys a curt plaç, de intentar doncs negociar acords puntuals. El cap de l'oposició serà Joan Anton Ramírez, amb 5 regidors de Ciutadans, seguit dels 3 de Vilaseca en Comú i Decidim Vilaseca. Tot i les filtracions sobre un possible pla B encapçalat pels 3 grups, la negativa va ser contundent. Tant Ramírez com Mario Téllez i Josep Foraster van negar l'intent de pacte per desbancar Pere Segura. Mentrestant, el PSC acceptarà la proposta de la força més votada i entrarà al govern, tot i que el 70% de la militància es mostra contrària a l'acord, fins al punt de desentendre's de l'agrupació. Esperem que no tan sols de gent de dins del partit que no pugui estar d'acord, sinó gent de fora del nostre partit i de votants que hem tingut al llarg de tots aquests anys vegin que des del PSC fem un equip fort. És molt raro que antes y durante la campanya no se hable absolutamente de nada, de posibilidades, ni siquiera de remotas posibilidades, y en dos días se decide que hay que hacer el pacto sí o sí. Demà al migdia serà l'adéu oficial de Josep Poblet, alcaldable des del 1993 i que es retira de la vida política. Valls tornarà a tenir alcaldessa, la segona en la història del consistori ballenc des de l'arribada dels ajuntaments democràtics. La candidata de Junts per Valls, Dolors Ferrer, podrà fer valer en l'acte d'investidura dels ajuntaments la força de ser l'opció més votada. Haurà d'assumir, però, l'alcaldia en minoria, beneficiant-se, entre altres, de la presumible abstenció d'Esquerra Compromís per Valls, que no presentaria candidatura, i amb qui la força liderada per Ferrer treballa per reeditar el pacte vigent aquesta legislatura entre Convergents i Republicans. Durant l'última setmana, les dues formacions han negociat els fonaments d'un pacte estratègic per garantir un govern estable, però de moment no hi ha pressa per acabar de tancar definitivament l'acord.
Amb Esquerra Republicana estem mantenint contactes amb més intensitat, no hi ha cap acord encara a data d'avui, volem sobretot parlar de ciutat. Creiem que abans de parlar de cap tipus d'acord és molt important veure com es plantegen els propers anys de ciutat i veure si en aquest projecte hi ha certes coincidències o el compartim de manera suficient com per establir un acord en aquest sentit. Nosaltres hem estat parlant amb els nostres antics socis de govern sobre el programa, perquè bàsicament el primer que s'ha de fer és tenir un acord programàtic i saber aquests 4 anys què es pot fer, què es pot fer, què té cadascú, quins punts en comú, i estem en converses en aquest nivell. Després de la investidura, les dues formacions tindran encara un mes de coi per definir l'hipotètic pacte abans que s'esgoti el termini legal per oficialitzar el nou cartipàs. Junts per Baix també va tantejar la CUP, amb qui va reunir-se per comparar programes, però els anticapitalistes ja han anunciat que presentaran candidatura i es votaran a si mateixos. Serà la mateixa postura que adoptaran els socialistes de Rosa Maria Ibarra, a qui tant Junts com Esquerra han apartat de l'equació de govern. També testimonial serà la presència per primer cop d'una representant de Ciutadans al consistori veienc, amb un regidor a qui les matemàtiques han atorgat un paper residual en la presa de decisions. Veurem com acaba tot en aquest sentit. Hi ha alcaldes que ho tindran molt més fàcil, com per exemple Eduard Rovira, a Torredembarra, que repetirà 4 anys més com a alcalde després que la seva formació aconseguís una inesperada majoria absoluta el passat 26 de maig. Majoria absoluta d'Esquerra Republicana, com la que també té a Montblanc, amb Josep Andreu, i la nova alcaldia dels Republicans que han aconseguit a l'Espluga de Francolí. Després d'unes hores d'incertesa arran dels problemes amb el recompte oficial del Ministeri, a Torredembarra es confirmava una de les grans sorpreses al territori, la majoria absoluta de l'Esquerra Republicana de l'actual alcalde Eduard Rovira. Una victòria amb una amplitud inesperada fins i tot pels mateixos republicans, que comptaven ampliar resultats, però no fins a aquest extrem. Un cop confirmada la possibilitat de governar en majoria, però des d'Esquerra no es va descartar en un principi poder formar un govern encara més ampli amb els seus fins ara socis de govern del PSC, que van aconseguir la segona posició en 4 regidors. Unes converses per formar govern que van acabar sent desestimades per la militància republicana, que amb una majoria clara no va voler pactar amb un partit dels anomenats del 155. Al final han pesat potser més arguments dels de política general. El fet de que tenim una majoria suficient per poder governar sense dependre de pactes amb partits que alguns militants i algunes bases consideren que no s'hi ha de treballar pel fet del 155 i després hi haurà el final del judici, etc. Una decisió que van lamentar des del PSC per la feina feta en els darrers 4 anys. Des de la formació van manifestar que a partir d'ara exerciran una oposició responsable i constructiva. Una oposició que completaran els 3 regidors de Ciutadans, el mateix nombre que en els darrers 4 anys, i la cap de llista de Junts per Torredembarra, Anna Magrinyà, en un plenari torrenc que havia reduït a la meitat la xifra de grups municipals. A Montblanc, l'agrupament catalanista de Josep Andreu començarà aquest dissabte el seu 4è mandat consecutiu, el 3er en majoria absoluta. Així va ser després que el recompte final dels comicis assegurés el 7è regidor a la formació d'Andreu, un menys que ara fa 4 anys. Una davallada provocada per la forta pujada de Junts per Montblanc, que amb Marc Vinya, al capdavant, va arribar als 5 regidors. Una correlació de forces més igualada que en els darrers anys, però tot i això, Andreu va tornar a estendre la mà a l'oposició per fer un govern de concentració com el dut a terme del 2013 al 2015 amb els 13 regidors del plenari. Una opció ara rebutjada per l'espai postconvergent, però també és veritat que cap dels dos grans grups municipals no es tanca la porta a trobar grans consensos. La major intensitat amb la comunicació i amb tot el que es passa a l'Ajuntament, que hi haurà en alguns sectors doncs, que no hi haurà acord, no? Però en canvi n'hi haurà d'altres doncs, que sumarem acords i consensos, vull dir, vam quedar doncs, que s'havia acabat la campanya electoral i que ens posàvem tots a treballar per Montblanc. No? La nostra posició és, ens vam presentar com a alternativa, per tant el que no farem ara és entrar a un govern que no sigui el nostre, per entendre'ns. Per tant, jo entenc que la nit electoral se'ns va fer aquesta proposta a través de mitjans de comunicació. Nosaltres ja no és que la tinguéssim rebutjada d'entrada, però enteníem que havíem presentat la nostra candidatura com una cosa alternativa. Per tant, no tindria sentit ara donar suport a un grup que té suficient força com per governar sols. El plenari montblanquí el completarà aquest mandat el PSC, que torna al Saló de Plens després de 8 anys d'absència.
Des del mateix diumenge de les eleccions municipals, Josep Maria Vidal ja sabia que seria el nou alcalde de l'Espluga de Francolí. Els resultats no van deixar espai per al dubte. La històrica victòria de Som Espluga es traduirà a partir d'aquest dissabte amb un nou govern a la Casa de la Vila. La coalició d'esquerres farà efectiu el canvi després de 16 anys amb Convergència i Unió, amb àmplia majoria situant 7 regidors al govern. El que d'entrada també tenia clar Josep Maria Vidal és que pilotaran la institució en solitari. Creiem que el millor èxit d'un govern pot ser que hi hagi un equip cohesionat, un equip preparat, un equip que ja sigui contrastat, i per tant nosaltres era una prioritat ser un govern amb l'equip de Som Espluga. El ple de constitució del nou Ajuntament de l'Espluga començarà a les 12 del migdia. El nou alcalde serà investit i es donarà la benvinguda a 6 nous regidors. L'equip de govern sortint i els futurs regidors de Som Espluga ja han fet el traspàs de carteres, però els d'Esquerra no han volgut desvetllar encara el cartipàs municipal. Sí que han avançat l'estructura organitzativa, que es dividirà en 7 grans àrees de treball. I per mirar també una manera de treballar més transversal i més mancomunada, no? entre regidories. De cada àrea d'aquestes hi haurà dos regidors. L'únic regidor del darrer mandat que seurà al plenari municipal, Jordi Torre, ho farà ara com a cap de l'oposició, acompanyat de dos regidors més de Junts per l'Espluga. Al lloc d'Espluga Viva, que desapareix, Francesc Sánchez representarà ara la FIC, amb la marca de Nova Espluga. Constantí és un altre dels municipis que la mateixa nit electoral ja va saber per qui estaria governat. La majoria aclaparadora del PSC permetrà que Òscar Sánchez repeteixi per segon mandat consecutiu com a alcalde del municipi. L'altre cas ben diferent és Altafulla, on l'Eina ha aconseguit sumar majoria absoluta, això sí, amb l'ajuda de les forces minoritàries. Feia anys que Constantí no veia una majoria absoluta tan àmplia a l'Ajuntament. El PSC governarà còmodament els pròxims 4 anys gràcies a la majoria absoluta de 9 regidors sobre 13 que va aconseguir. La mateixa nit electoral, el cap de llista socialista, Òscar Sánchez, es mostrava sorprès per aquells resultats i assegurava que seguirien treballant pel municipi amb les polítiques que ho havien fet fins ara. Sabíem que aniria bé perquè hem fet moltíssima feina i així ens ho traslladava la gent, no? pel carrer. Ens traslladava el seu carinyo, no? La seva estima, comentaven també els problemes, però amb una relació excel·lent, no? I sabien que aniria bé, però tant també aquest resultat, com deien, històric, pues, la veritat és que no. D'aquesta manera, Sánchez repetirà com a alcalde per segon mandat consecutiu, un ajuntament de Constantí que a partir de dissabte veurà menys grups municipals, passant de 6 a 3. La resta de regidors van quedar repartits a Compromís per Constantí, la coalició d'Esquerra Republicana i Iniciativa, amb 3 representants i un regidor per Junts per Constantí. Altafulla deixarà enrere 8 anys de govern de l'alternativa de Fèlix Alonso. Serà l'Eina, de Jordi Molinera i Alba Muntades, qui assumirà l'alcaldia després de convertir-se en la força més votada a les últimes municipals. L'esquerra independentista ha aconseguit sumar el seu projecte als regidors de PSC i ara Altafulla per segellar un pacte estable de govern que li garanteix la majoria absoluta i la vara d'alcalde. També fem explícit el nom i cognom d'aquest govern, que és un compromís plural amb Altafulla, fer un govern republicà i del canvi. La paraula del canvi crec que ha sigut la frase, una de les frases més repetides, una de les paraules més repetides durant aquesta campanya electoral, que Altafulla volia un canvi polític. El canvi polític l'ha liderat d'alguna manera l'Eina, però també de manera compartida la responsabilitat d'aquest canvi amb la gent d'ara i amb la gent dels socialistes d'Altafulla. Per nosaltres és important el concepte de canvi, trobar socis, amics i amigues que hagin volgut assumir aquest repte i no seguir opcions continuistes. Un pacte de govern del que ha quedat fora Junts per Altafulla, que tot i oferir-se com a soci natural de l'Eina per forjar un govern d'arrel sobiranista, ha acabat xocant amb la proposta de Molinera i Muntades i ha quedat arraconat a l'oposició, que liderarà el grup que ha governat Altafulla els últims 8 anys. Alternativa ho farà, però, sense Fèlix Alonso, que ha renunciat a l'acte de regidor en benefici de Francesc Ferrer, que també serà el portaveu del grup. Ets una persona emprenedora? Tens una idea de negoci? La Diputació de Tarragona convoca els Premis Emprèn 2019. 35.000 euros per a 15 projectes empresarials. Presenta el teu fins al 28 de juny. Més informació a www.dipta.cat. Aquí, Diputació. Avui l'actualitat econòmica de la jornada ve marcada per una data, novembre
d'aquest any, 2019. Serà la nova data, és la nova data, segons ha pogut saber TAC12, que, per la qual el Ministeri de Foment es va comprometre a posar en funcionament el tram del corredor del Mediterrani entre Vandellòs i l'estació del Camp de Tarragona durant la reunió que van mantenir amb els alcaldes del territori. Quan això sigui una realitat, es podrà desmantellar el tram de vies que passi per la costa. És per això que la Generalitat segueix endavant amb el projecte del tren tram i ahir es va reunir amb l'Ajuntament de Salou. Fa temps que les obres estan finalitzades i que s'estan realitzant els diversos controls de seguretat per poder posar en funcionament el tram del corredor del Mediterrani entre Vandellòs i Tarragona. La gran data d'obertura promesa per Madrid era finals del 2018, però 6 mesos després les coses segueixen igual, aturades. El passat mes d'abril els alcaldes del pacte ferroviari es van reunir amb el Ministeri de Foment, que els va prometre el novembre d'aquest any com el mes que entraria en funcionament aquesta infraestructura. Aquesta via és molt esperada, sobretot als municipis com Salou, que els permetrà desmantellar les actuals vies que passen per l'interior de les seves poblacions i substituir-les per un tren tram que ha de fer la Generalitat entre Cambrils i Tarragona. El govern es va reunir amb l'alcalde de Salou per abordar aquesta situació. Aviat es redactaran els projectes definitius d'aquest tren tram. L'Ajuntament de Salou va demanar que, mentre no es desmantellin les vies, es puguin obrir tots els carrers perpendiculars i posar en funcionament un tren entre l'estació del centre fins a la de Salou PortAventura per donar aquest servei als veïns. Que tots els carrers perpendiculars s'obriguen, però que des de l'estació actual hi hagi un sistema que ens pugui recollir els viatgers, els passatgers del centre de Salou i que els pugui dur fins a lo que és l'actual, perdó, fins a lo que seria la futura estació de Salou PortAventura. Això és una qüestió que li vaig plantejar també a la Generalitat de Catalunya mentre es desmantellen les vies, donat de que començarà per la part de Vandellòs i trigarà un temps fins que això sigui una realitat. Aquest és un dels grans projectes urbanístics que espera Salou. De moment, però, faltarà esperar que Foment engegui tot aquest engranatge i que la Generalitat garanteixi els diners per fer-ho possible. A Tamarit, polèmica per la instal·lació d'un parc aquàtic inflable gegant previst a la platja per part del càmping Tamarit Beach Resort en aquest espai protegit. Projecte que no ha agradat a les entitats mediambientals de la zona. Fins i tot s'ha iniciat una recollida de firmes a través de change.org. L'associació mediambiental La Sínia ha demanat informació a la Generalitat per confirmar si s'havia aprovat la proposta, el pla d'usos de la platja i l'informe d'impacte ambiental. El Departament de Sostenibilitat ja hi ha donat el vistiplau i ara té l'última paraula l'Ajuntament de Tarragona. Els ecologistes esperen la constitució del nou ajuntament per intentar aturar la instal·lació d'aquest parc aquàtic. Denuncien que pot atacar l'ecosistema de la platja. Un espai que està enmig de dos espais protegits. Un és la desembocadura del riu Gaià i a continuació ve l'espai protegit de la Torre de la Mora a Tamarit. I justament la instal·lació l'han ubicat enmig dels dos espais. Els anclatges que porta aquesta instal·lació fan malbé el fons marí i estem en una zona que de vigilància de si ve la tortuga marina. I un apunt policial. Desarticulat un grup criminal especialitzat en els robatoris per encastament que van actuar la matinada del 3 de juny a la botiga d'Apple a Tarragona. Agents dels Mossos d'Esquadra van detenir 2 dies després a 5 homes de nacionalitat romanesa com a presumptes autors de 4 robatoris amb força en establiments comercials d'arreu de Catalunya. El dispositiu policial es va realitzar a Vilanova de Bellpuig, al domicili dels detinguts. Durant l'escorcoll, els policies van recuperar 182 telèfons mòbils i 5 ordinadors, quasi tots de gamma alta de la marca Apple, a més d'un cotxe també de gamma alta. Després de passar a disposició judicial, el jutge va decretar presó per a 4 dels 5 suposats lladres i llibertat amb càrrecs per l'altre. Ara tornem amb la resta de l'actualitat de la jornada, també amb els esports, per fer la prèvia, entre d'altres, de la fase d'ascens a segona catalana del Montblanc de futbol. Després de 2 setmanes d'espera i literalment sense rival per culpa de l'enrenou sorgit al grup ebrenc, els montblanquins ja saben contra qui jugaran l'eliminatòria. Es tracta del Jesús Catalonia, diumenge a les 6 de la tarda. El primer partit es disputarà a domicili i és el darrer obstacle abans d'un possible ascens que ja va fregar-se el curs anterior. I avui propostes literàries a la segona part de l'informatiu. D'una banda, el Festival Poetitza't de Tarragona, amb propostes com la recitació en música dels poemes de Francesc Valls Calçada. També els presentarem el llibre que recull la història dels 100 anys de l'edifici de la Cooperativa Obrera Tarragonense. Ara venim, fins ara.
El golf Costa Daurada veu possible superar la xifra de 50.000 visitants durant aquest any gràcies a l'estrena d'un nou recorregut de pitch and putt amb 18 forats. La intenció és generar sinergies amb la resta d'esports del club per acostar encara més l'esport a les famílies. 1.400 metres d'oasi esportiu per la pràctica del pitch and putt, disciplina sorgida a Irlanda de menors distàncies i amb forats d'un màxim de 90 metres. Menys pals i menys temps, la millor manera, expliquen els entesos, de captar els novells. Són 18 forats o 18 obres d'art dissenyades per Alfonso Vidaor i Magí Cerdà, els mateixos que van imaginar el camp de golf, veí i germà gran d'aquesta modalitat. La flora és autòctona i mira cap al mar i cap a la muntanya. Catalunya disposa de 16.000 federats, 560 d'ells de la demarcació de Tarragona, i el golf Costa Daurada és un dels principals responsables de l'auge del pitch and putt. Jo crec que això serà una taca d'oli que s'extendrà i creiem que pràcticament 9.000 jugadors de Catalunya el passaran pel camp durant el 2019 a provar-lo, a conèixer-lo, a provar-lo, alguna de les competicions que fem. I aspiren a superar la xifra rodona de 50.000 visitants a les instal·lacions, amb la suma del golf, el tennis i el pàdel, perquè paral·lelament compten amb 7 pistes de pàdel i 3 de terra batuda. La veritat és que a nivell de pistes de pàdel, no ho dic per dir, són pistes, diria que de lo millor que tenim a la ciutat de Tarragona. La força major és el golf, després el tennis i tercer el pàdel. I l'objectiu principal és arrencar amb força la secció de pàdel, no? I aprofitarem, sí, aprofitarem els contactes del golf, aprofitarem el tennis. La nostra presència trenca la pau de l'indret, que aviat ens captiva un altre cop entre partida i partida. I no, no és un racó exclusiu per a esportistes de primer nivell. Esport familiar. Creu esports, és a dir, que el senyor de pàdel provi el pitch, el del pitch jugui el pàdel i amb tennis i futurament a finals d'any amb el fitness dir que també obrirem. I l'anhel sempre és el trobar aquella família que ve i cadascú se'n va a jugar una cosa i després es troben per dinar. El nou camp de pitch and putt va estrenar-se dies enrere amb un torneig dins l'àmbit català. El Costa Daurada va ser seu també de Tarragona 2018, la temporada anterior. El Montblanc ja té rival per la fase d'ascens a segona catalana i després de dues setmanes d'espera. Finalment jugarà contra el Jesús Catalònia i no pas contra el Perelló. L'anada, diumenge, a domicili. La intriga s'ha esvaït tardíssim i quan el Montblanc ja hauria de saber si és o no equip de segona catalana. Aquest cap de setmana comença la ronda per pujar amb 15 dies de retard per l'entrenador federatiu viscut al grup Abrenc i que va provocar que es congelés el calendari. Finalment, el Perelló, rival original dels montblanquins, ha ascendit per l'ascensió al campió Jesús i Maria. Això farà que el tercer, el Jesús Catalònia, es creui amb els Albert Pérez. És cert que potser la setmana passada inclús hi havia moments de dir és igual, mira, ha fet punyetes tot el que sigui i et passen les ganes, però un pic et diuen que ja el tens aquí a jugar, doncs és el que dius tu, sol se't torna a venir les ganes, tens ganes de jugar i si al final la podem guanyar i pujar, crec que és un premi que el futbol ens deu. Serà la segona promoció seguida d'un Montblanc que van sopegar contra la Pastoreta el 2018. Marcar fora de casa pot ser providencial. El Perelló potser era un equip que intentava jugar més la pilota, el Jesús Catalònia potser és un bloc més sòlid, que rep menys gols, els camps són molt similars, tot i que el Perelló intenta elaborar més el joc i el Catalònia fa un futbol més directe. Tenim un equip que és ofensiu i jo espero, tot sigui ara, que puguem treure algun golet d'allí. L'anada entre el Jesús Catalònia i el Montblanc es disputarà diumenge a les 6 de la tarda. El desenllaç es viurà a la Conca de Barberà el 22 de juny. De l'àmbit cultural, una lectura del poemari Els laberints del dolor de l'escriptor Francesc Valls Calçada ha servit de punt de partida del festival Poetitza't, que durant aquest cap de setmana omplirà de poesia Tarragona. El poemari de Valls Calçada s'endinsa al món de les malalties cròniques estigmatitzades i va acompanyat d'il·lustracions de Freya Day. Conrad Sató al piano i Lila Urbano a la veu reciten els versos que l'escriptor Francesc Valls Calçada ha publicat al poemari Els laberints del dolor, un recull intimista en què l'autor presenta una ofrena poètica sobre el patiment adreçat a familiars, cuidadors i malalts de malalties estigmatitzades, com la fatiga crònica que ell mateix pateix. Els primers poemes d'aquesta temàtica que estava escrivint jo no sabia que seria per aquest poemari. El que passa que arriba un moment determinat en què dius, ostres, si sembla que només escrigui pel dolor, i és clar, és que és omnipresent a la nostra vida, dic, doncs,
hem de fer un llibre per això i d'alguna manera solidaritzar-se no amb la gent que pateix dolor crònic només, sinó amb qualsevol tipus de dolor. L'obra, a banda de poètica, també s'endinsa en el món de l'art visual de la mà de l'artista Freya Day, que ha estat l'encarregada d'il·lustrar el poemari i dotar d'imatge el dolor. Jo he hagut de buscar els meus dolors, tots tenim dolors, no? I el dolor és un concepte universal. De fet, el llibre està il·lustrat amb uns arquetips, no? O sigui, el peix, el laberint, l'espiral, o sigui, he partit d'això, d'aquesta base. La lectura del poemari de Baix Calçada i l'exposició dels treballs de Freya Day, que es pot visitar a la seu de la Casa de les Lletres, serveix de preàmbul del Festival Poetitza't, que durant el cap de setmana omplirà Tarragona de poesia. Bé, aquest festival, bàsicament, el que pretén és apropar la poesia a la gent, no? Una mica el punt de partida és, si la gent no va a la poesia, doncs que la poesia vagi a la gent. I per això hem programat tota una sèrie d'activitats, d'actes, alguns dels quals són precisament al carrer, no? És el cas de la proposta Racons de Poesia, prevista per diumenge a les 11, en què els participants recorreran la ciutat sortint des de la catedral i s'aturaran a diferents punts per llegir poesia. A banda, durant tot el cap de setmana seran diverses les activitats i tallers relacionades amb el món poètic que es duran a terme a diferents emplaçaments de Tarragona. Coincidint amb el centenari de la seva inauguració, l'edifici de la Cooperativa Obrera de Tarragona veu com surt a la llum un nou llibre sobre la seva història. És el quart que s'escriu al llarg d'aquests 100 anys d'història de l'entitat i el seu singular edifici, que es va inaugurar l'1 de maig de 1919. La publicació és obra de Ramon Aloguín, càrrec de la mateixa cooperativa, i en les seves pàgines es poden trobar, tant a través de textos com d'imatges, l'evolució tant arquitectònica com social de l'equipament. Els Diables de l'Espluga de Francolí han presentat les activitats programades per la festa de Sant Joan d'enguany, que serà el preàmbul a un any de celebració, el 30è aniversari de la colla. Començarà la jornada del 23 de juny amb un acte nou al migdia, el vermut de Prerrabell, al Jardí dels Francolins. Després seguiran amb els actes més tradicionals, com l'arribada de la Flama del Canigó per part del Club Atlètic Espluguí i el repartiment als pobles de la Conca, que es farà a la plaça del Casal. A les 11 de la nit arribaran els plats forts amb l'espectacle pirotècnic i després el concert amb la Prolevant i DJ Minitax. Ja des de fa molts anys els Diables hem agafat aquest paper. Els Diables van néixer el dia de Sant Joan de fa ja 29 anys i per nosaltres és com la nostra gran festa, és com l'any, el dia remarcat de la temporada. I bé, sí que és un feina, vull dir, hi ha un equip darrere que fa molt temps que treballa per poder organitzar tot això, però comptem amb suport de l'Ajuntament, comptem també a la Flama del Canigó, amb el Club Atlètic, que és qui mou una mica el tema aquest de l'arribada de la Flama, i per tant, al final és una festa del poble i és una festa que hem de fer entre tots. Així d'animats acabem amb la xaranga Bantucats de Vilaseca, que celebra el seu desè aniversari amb una multitud d'actes commemoratius. A motiu d'aquesta efemèride, la sala polivalent de l'Ajuntament vilassecà acull fins al 30 de juny una exposició retrospectiva amb imatges de la xaranga d'aquests darrers anys. Demà, recordin, programació especial de TAC 12 amb motiu de la Constitució dels Ajuntaments, a les 2 del migdia. Que vagi molt bé, bon cap de setmana. Adéu-siau.